aquesta professió resulta que això s'ha de tindre molta afició i estar molts anys en ella. Aquesta professió és una professió que has de tindre molta afició en ella. El primer barco que vaig treballar era una barca de pesca que se feu pel viatge. El viatge era per la càrrega i descàrrega. Les autoritats d'ací de València, un dia podíem tindre el millor museu d'Espanya, un dels millors museus d'Espanya en el sentit, en col·leccions de barcos d'ací del Mediterrani. M'has comprès? Perquè estàvem nosaltres disposats a fer tota classe d'estos barcos per tindre un fondo, claro. Estos barcos els fem entre aquell home i jo. I la mà ja no ens alcança més. Com se comença un barco? Una persona que vol fer un barco diu, pues jo volia un barco de 3 dimensions i tal i qual. Bueno, i tal, i entonces ve l'assumpte de parlar. Sobre este modelo que fa el Calafat, d'ahí ja naix el barco. D'ací el barco se talla a rabaners, a tros i xina, que és la que està així. I estos trazos que n'hi ha són línies d'aigua, i aquestes figures que n'hi ha són les que n'hi ha en el plano, que són els costes diagonals, les costes línies d'aigua, i entonces te va traient les quadernes. Al buscar, tens el traçat ahí, tens on te venen cada quadern, el plano sencer, i entonces te va marcant ahí la forma de lo que és la quaderna. 1, 2, 3, hasta que determina tant. Una vegada tens aquestes, que són les línies de construcció, entonces se van fent totes, i te fa el conjunt de totes les quadernes. Quan està tot aviat i segur que està bé, entonces se fa totes les quadernes. Així tenen les quadernes i així estan el traçat, que ahí n'hi ha línies d'aigua, n'hi ha diagonals i n'hi ha perpendiculars. Totes aquestes línies, un conjunt de línies, que és el barco, és com si ho mirares i anaves fent en l'ordenador que va fer la figura, i és el mateix que això. Això, per exemple, tu mires el barco, el que ho entén, doncs sí veu el barco com si estiguera mirant-ho en realitat el que és, els cortes que té i de la forma que està. Una vegada teniu ja tot el plano fet, se traça, i entonces el primer que se construeix és la quilla, se construeix la quilla i se construeix també la roda de prova. Estem parlant d'una maqueta, però aquesta maqueta és com si estiguem parlant d'un barco en realitat. Perquè aquest barco en realitat, aquest barco té tantes formes, tants detalls, que se pot dir que és de veres, perquè així tens preses el que són les línies d'aigua, pascar les línies d'aigua, i les tirats que té la línia d'aigua, que és per recibir les taules del forro. Així tenim la contrarroda, que és el reflejo, és el que reforça tota la prova. I això, les taules van agarrar sobre aquesta pesa d'ací. I entonces, aquestes línies ja tenim, que són les línies d'aigua. Després tenim unes altres línies, que són les línies de quaderna, que és per traure, la línia de quaderna te trauria la figura quan és a la banda de baix. I així són línies que tot el barco te pot eixir del traçat. Tu tens detalls de qualsevol cosa, mires el traçat, doncs aquesta peça vull fer-la així i sobre el traçat pots fer-la, acoblant-te sempre a lo que estàs fent en el barco. Una vegada tens fet això, ja va la quilla, després anem a la part de la popa. La part de la popa és el mateix, clar, així porta la quilla i així porta la peça aquesta. Així té la popa, aquesta és la quaderna 1. Està el quaderna 1, esta la 2, la 3, la 4 i la 5. I totes les que continuen així és A, B, C i D, que són de popa. Entonces així a popa té la figura aixina. Té la figura aixina i així a la part de fora és on ve l'espiny. Una vegada estiguen fetes les quadernes, entonces ja ve el forrat. El forrat es comença sempre de dalt per avall. Se posen, per exemple, unes ventreres, que són unes peces que van de favor a estribord de cada quaderna perquè guarden la magnitud d'ella. Totes les quadernes les porten. A part de tot això, cada quaderna a la part de dalt te posa l'altura d'on va la coberta. Uns punys. Perquè quan tinguis que aviar-ho, tinguis aproximadament tindre una idea. No valen sí, però per tenir una idea després perquè te vinga totes les línies tirades. El Calafat és una persona que treballa molt a la vista. Una persona li pega una olla a una peça i sap aproximadament que trau la figura que és. Tota l'explicació que ha donat de la quilla, de lo que és la roda, lo que és la curva coral i tot això, ahí tens la popa, la figura de la popa. Així te vens on ve la coberta i així per la banda baix se veu on estan els bous, se veuen els bous
i según les curves on estan posats. Per fer una maqueta, lo dic per experiència, per fer una maqueta t'has d'agarrar sobre l'escala que estàs fent. No estem parlant d'un barco en realitat, d'una escala, d'una maqueta. La maqueta tens una dificultat que la que treballes la vista. Perquè tu, per exemple, si mires tu els fils d'un barco, no se veurien, i potser les escales desapareixerien. Els fils estan un poc més grossos del que és perquè se distingueixen. N'hi ha més que el palo, n'hi ha que augmentar-lo perquè busca l'harmonia de tot el conjunt del barco. Perquè si aquesta harmonia no la busques, entonces veus ahí que se queda desbaratat, falta ahí algo. I això és el que més falta, perquè per fer este barco hi ha d'haver un buferdós. Perquè després d'haver fet una peça, per ahir tinc alçat una peça, buscar l'escala, l'ha virat i no m'agrada. Això no pot ser. L'ha eliminat i n'ha fet una altra. Hasta que li ha buscat el conjunt que busque. Pot ser que algun me mire i digui, què? Pues això jo crec que no. Però ha buscat l'harmonia de que se veja tot. El barco, quan te tira l'aulla, l'arbolauna no la porta. El barco se queda net de coberta, no té posat ni esparo ni té res. El barco té ja només el casco. Ja tot el posar esparo de jontos ja se posa en el moll o en el puesto. Entonces, quan ja està fet, entonces ve la preparació de la botadura. La preparació de la botadura és, entonces, el barco s'aguanta per mig d'uns picaeros. Els picaeros són el que l'aguanta el barco, que per l'altra banda és on se veuen. Quan el barco ja està forme, firmat ja i tot, entonces els piqueros se lleven i entonces el barco se queda sentat sobre el mateix llit que s'ha fet, que això lleva per mig de l'anguila i l'anguila porta l'anguila i després porta la base de baix que se diu l'anguila i l'altre és la pesa de varo. Desde aquí allá era la anguilada y el barco tenía que ir para abajo. Conforme iba el barco bajando, estas anguiladas por medio de aparejos, o si no se tiraba, por ejemplo, o tiraban con un buey o con caballos, entonces tiraban esas piedras y se acoplaban allá, iban tirando el barco para abajo. Claro, de forma que iban tirando para abajo, pues resulta que tenían que ir enmendando el cable este. Y este cable és el que va tirando. Este ofici ja s'ha acabat. La persona que vulgui fer-se un barco, agarrant el llibre i agarrant també part de lo que és la maqueta, perquè la maqueta està feta quasi un 90% de lo que és en realitat. N'hi ha coses que en realitat no se poden fer, però un 90% de coses que estan fetes en realitat, el que és la maqueta. Però això va ajudar molt a algú que vulgui fer un barco. Jo li vull deixar una cosa perquè la gent de demà sàpiga el que és això, que això ha estat oblidat.